Què tal? A continuació gaudiràs d'un podcast amb Eric i Axel. L'Eric i Axel són els fundadors de Always Coffee. Always Coffee és un projecte molt captivador. És una empresa que es dedica a torrar cafè. Torren cafè i el venen online. El que és guai d'ells, del seu projecte, és que tot el seu cafè és specialty coffee, i no només això, sinó que a sobre el seu cafè té un impacte molt positiu tant a les persones com en el planeta. El seu projecte, la seva missió, és que cada vegada més gent consumeixi aquest tipus de cafè, de tal forma que no només la gent pugui gaudir d'un cafè excel·lent, sinó que a sobre pugui empoderar les persones, les famílies que recullen aquest cafè i que es dediquen a cultivar aquest cafè, empoderar-los a nivell econòmic de tal forma que ells mateixos puguin tenir una millor vida perquè el seu poder adquisitiu pugi, i no només això, sinó que amb aquests diners puguin no només millorar el seu producte, sinó també millorar l'entorn on el cultiven o el medi ambient on hi són. Així que res, espero que gaudeixis d'aquesta gran xerrada amb l'Eric i l'Axel. Eric i Axel, abans de res, sé que estàvem engegant aquest projecte de Always Coffee, no sé si ho pronuncio bé. Simplement, per començar, volia preguntar una mica com i per què va néixer aquest projecte tan guai. Always Coffee és un microtorrador de cafè d'especialitat. Nosaltres el que fem és seleccionem, catem i torrem el cafè. Tenim una botiga online, però també tenim cafeteries i, diguéssim, no són nostres les cafeteries, però servim cafè a cafeteries i a restauració. Llavors, aquest projecte Always Coffee neix perquè nosaltres ens coneixem de tota la vida, som amics de tota la vida, des dels 5 anys, i sempre hem tingut aquest esperit una mica innovador, una mica de voler emprendre alguna cosa per nosaltres mateixos. Llavors, també sempre havíem buscat una manera d'emprendre alguna cosa que sigués part de la solució a un canvi, diguéssim, en el món, en algun sector. Llavors vam descobrir el tema del cafè d'especialitat i ens vam adentrar una mica a investigar què era i tal i qual, i vam acabar decidint d'obrir una torradora de cafè d'especialitat, que és el que som ara, que és Always Coffee. Llavors, nosaltres som els dos cofundadors, i bàsicament el que és Always Coffee, a part de torrar cafè i tenir el que he comentat, ens enfoquem i ens diferenciem sobretot en escollir únicament cafès que tinguin una traçabilitat completa. Què vol dir això? Que les persones, a diferència del cafè comercial actual, que és el que més es ven a supermercats i a cafeteries de forma general, doncs té una traçabilitat quasi absoluta. És a dir, nosaltres ens interessa moltíssim que les persones que consumeixin el nostre cafè sàpiguen d'on ve aquest cafè, qui ha cultivat aquest cafè o quina persona, en quina finca, on està situada aquesta finca. Diguéssim que és una miqueta similar a el que passa amb el vi o la cervesa artesana, però que amb el cafè no està tan instaurat avui en dia aquí. I donem una miqueta de força a aquesta traçabilitat, perquè la gent sàpiga què s'està bevent. Per nosaltres això és superimportant i donar-li la importància que tenen els caficultors i les caficultores en els països d'origen. I a part d'això també busquem cafès que estiguin cultivats de forma sostenible. Intentem que el cafè d'especialitat es cultiva, diguéssim, en els països d'origen de formes molt més sostenibles que el cafè comercial, no s'utilitza agricultura extensiva. Per exemple, el que seria la collita del cafè, que ara us explicarem una mica, segurament anirà evolucionant, es fa manualment, no s'utilitzen màquines, etc. Després també intentem seleccionar cafès que estiguin, diguéssim, cultivats sota l'ombra d'altres arbres, que és el que es diu shade grown, és cultius sota l'ombra. El cafè té una cosa molt especial i és que es pot cultivar sota l'ombra d'altres arbres i això, diguéssim, que millora o evita la deforestació, sobretot a les zones on es cultiva, selves amazòniques i tota la zona de la línia de l'Equador. I per això nosaltres és superimportant escollir cafès que estiguin cultivats sempre que es pugui sota l'ombra d'altres arbres. Hi ha països que no sempre es pot ser, per exemple, Brasil. Brasil és un país que els cultius són molt més planers, etc. Però llavors intentem que hi hagi projectes socials involucrats darrere del cafè que seleccionem. I això bàsicament
a nivell de sostenibilitat, a nivell dels cafès que seleccionem, creiem que és superimportant i és una dels nostres pilars. No? Bàsicament, el que fem amb els nostres cafès, com seleccionem els nostres cafès i una miqueta la nostra diferenciació en el que seria el producte cafè. No? O sigui, ara, per curiositat, perquè no ho sabia, les plantes de cafè que neixen o creixen a l'ombra i fins i tot són com més no sé si tenen un gust més exòtic o més sabrós, o sigui, són més bones, diguem-ne. Aprofiten per desenvolupar més el que serien els sucres de la fruita en general. Hòstia. Llavors, clar, absorbeix tot més la llavor, perquè al final el cafè és la llavor d'una cirera, absorbeix tots aquests sucres de la fruita cirera i això ens dona uns sabors en tassa doncs, molt més dolços, no tan amargs, que és el que està més acostumat aquí en aquest país des de com s'ha begut cafè tota la vida. Llavors, és la diferenciació també una mica que el cafè al final és una fruita i és dolça. Exacte. És una fruita. I qual és el principal origen del vostre cafè? O, evidentment, que són molts orígens diferents, no? Però quins són? Curiositat, Bueno, això va variant, perquè hem d'entendre, com deia l'Axel, que el cafè és una fruita, és el pinyol d'una cirera, i com una fruita i com totes les fruites són de temporada. Llavors, això és una cosa que també se sap molt bé, no? Aquí comprem cafè i és cafè i punto. No. Cada país té les seves temporades de collita, les seves temporades de plantació de cafè i de cultiu i inclús dins d'un mateix país hi ha diferents regions o diferents microclimes en el qual el cafè creix en els diferents períodes de l'any. No? Com passaria, per exemple, amb les denominacions d'origen dels vins o l'estil. No? Llavors, aquí estem molt acostumats a dir cafè de Colòmbia, cafè de Brasil. Bueno, dins de Brasil hi ha moltíssimes finques, moltíssims microclimes i cada microclima cultiva el cafè en unes temporades diferents i, òbviament, nosaltres el que fem és incorporar cafès frescos de temporada en funció de la temporada de l'origen. No? Per exemple, ara mateix tenim un cafè de Brasil, tenim un cafè de Mèxic, tenim un cafè d'El Salvador i un de Kènia. Però això anirà variant en funció de l'any. I que és veritat que intentem tenir perfils de sabors, diguéssim, similars, però sí que anem variant l'origen en funció de la temporada. Així sempre estarà fresc. No és cafè de fa 3 anys o així, que és el que ens poden vendre en alguns supermercats. Tinc una pregunta que no té molt a veure, però m'ha vingut ara perquè m'ha impactat bastant i no sé si la sabreu contestar. Em vaig estar llegint que pot ser que a Austràlia tot el cafè que es vengui sigui specialty coffee? Pot ser que en un país com Austràlia hi hagi una transició... Digues. No, va dir que vaig llegir que van fer com, no sé com, les cafeteries d'allà, gairebé totes van fer una transició a specialty coffee, però a tot el país. No és allò que dius diferents punters del país, diferents localitats del país, sinó que realment tot el país, gairebé, no sé si tot, ven specialty coffee. Em va semblar com impactant aquesta transició tan ràpida. No sé si és veritat això o què. Si tot ho és, no ho sabem, però sí que sabem que és el país que més specialty coffee té, el que més ven, i allà, de fet, és que és el normal. Vull dir, i és normal que la gent per allà vagi a la cafeteria i prengui filtres. Vull dir que aquí encara no està... Bueno, poca gent sap el que és un filtre de cafè, poca gent... Llavors, allà sí que està tot com molt més evolucionat, molt més avançat, i llavors és la lluita que intentem fer des d'aquí també una mica, doncs evolucionar cap a aquest sector i cap aquí, cap a aquesta direcció, perquè al final, bueno, també als Estats Units ha fet un canvi radical molt els últims temps, a Anglaterra el mateix, i llavors doncs intentem aquí que sigui el mateix i lluitar per això. Els països nòrdics estan nòrdics. molt impressionats. I tot el que m'ho ha explicat, entenc o no, què és el que explica? Per què? Perquè he mirat la vostra web i poseu que és cafè en valors, oi que ho poseu així? Sí. Tot això té a veure amb el que dèieu, de que el cafè vostre, diguem-ne, que és especial en el sentit que escolliu segons quin cafè us interessa més. Suposo que per l'impacte social o ambiental o per una altra cosa, no sé. Això és una pregunta que et volia fer. El tema de cafè en valors, a què refereix exactament?
Exacte, aviam, aquí quan diem valors entrem en diferents punts. ¿Vale? Nosaltres sempre ens agrada dir que treballem amb les 3 sostenibilitats que nosaltres li diem, que és la sostenibilitat econòmica, la social i l'ambiental. I les 3 van molt lligades de la mà per aconseguir un sistema que realment sigui, entre cometes, sostenible, no? El que nosaltres diem sostenibilitat. Sostenibilitat al final és una cosa que se sustenta. Molts cops, quan pensem en sostenibilitat, diem sostenible és que pel medi ambient sigui bo. Bueno, sí, però també hi ha que hi hagi una sostenibilitat econòmica. Per darrere d'aquí, dels negocis que estan apostant per això, de les persones que estan cultivant que tinguin sous dignes, etcètera. Perquè s'han de sustentar per poder seguir impactant de forma positiva en el medi ambient, per exemple. I el mateix a nivell social. És molt important per a nosaltres que les persones tinguin bona vida en tota la cadena del cafè. Llavors, quan diem que fem valors, no només ens basem en la part ambiental, és a dir, que estigui cultivat de forma sostenible, amb el shade grown, que hi hagi projectes socials darrere, etc., sinó que també busquem que hi hagi que es pagui justament el cafè, diguéssim, a les caficultores i caficultors. El cafè, i això és per posar una miqueta potser en context, perquè ara la gent que ens escolti aquí potser no ho té present, però és un commodity, al final, que es mou per als valors de la bolsa. I, per tant, els seus preus estan subjectes a la bolsa. I la bolsa està subjecta a especulacions. Especulacions que molts cops no tenen res a veure amb el món del cafè en si. És a dir, es preveu que per aquest any hi haurà tempestes molt fortes a no sé què, no sé quantos, i, per tant, els inversors que potser no tenen res a veure amb el cafè especulen i fan que els preus del cafè es vagin modificant en funció de l'any. Quan es compra cafè comercial, el de tota la vida, que sempre hem consumit, etc., aquest cafè es paga a preu, diguéssim, de la bolsa. I, per tant, està subjecte a aquesta situació. El cafè comercial seria el que podríem trobar a un supermercat mateix? O també... Exacte. O sigui, la diferència entre, per ficar en context, entre comercial i especialitat, a nivell de qualificació, diguéssim, bàsicament és que el d'especialitat, en una escala de cata, igual que es cata igual que el vi o que la cervesa artesana, està per sobre dels 80 punts en una escala de 100. Tot el que estigui per sota dels 80 punts és cafè comercial. Cafès gourmets, cafès premium, com li vulguis dir, seran de millor o pitjor qualitat, però tots són de gamma comercial. El que passa per sobre dels 80 punts és el que li diem cafè d'especialitat. Això és a nivell de qualificació i tal. De qualitat, dels gustos, de sabors, de gra de cafè en verd, si té més o menys defectes, però bueno, això és un món supercomplicat. Perquè, perdona, acaba. Bueno, això bàsicament que el cafè comercial, ara que sabem els dos grans, diguéssim, el cafè comercial bàsicament es paga en funció dels preus de la bolsa, que està subjecte a especulacions, i això implica que hi ha moltes caficultores i caficultors, sobretot quan són petites famílies humils que estan treballant al camp, molts cops han de vendre el seu cafè per sota dels preus de cost. Perquè, clar, el preu del cafè va fluctuant segons especulacions que ells no tenen res a veure. Què fem amb el cafè d'especialitat? Doncs això, diguéssim, ho apartem una miqueta i es paga en funció de la qualitat. Sí que és veritat que la bolsa i els preus sempre hi ha un petit impacte, però es paga en funció de la qualitat, es paga en funció del projecte que hi hagi darrere, etc. Això fa que aquestes petites famílies que estan cultivant el cafè puguin cobrar els seus cafès a preus que són justos i, per tant, a la vegada, complint aquesta sostenibilitat econòmica, aconseguim una sostenibilitat social per part d'aquelles persones que puguin tenir vides com se les mereixen, al final, i, per tant, que puguin també dedicar els seus ingressos a millorar la part sostenible en el seu cultiu. Per això diem que treballem aquestes 3 branques de sostenibilitat, a la vegada. Vale. I llavors, em venia aquesta pregunta mentre estaves explicant. Tot Specialty Coffee, el vostre i el que no ven a vosaltres, és a dir, tot el que és Specialty Coffee és, diguem-ne, amb un impacte social i ambiental positiu?
És a dir, o hi ha... No tot. O sigui, specialty coffee es refereix només al, diguem, a la qualitat del cafè en si i no tant a l'impacte més al voltant del cafè? No és tot així. Llavors aquí és on entra la nostra feina de buscar bé els importadors de cafè, perquè clar, nosaltres encara som un projecte molt nou. Ja, en un futur ens agradaria doncs, poder importar directament nosaltres el cafè i viatjar a origen, però no és el cas. Llavors és on entra la nostra feina de buscar els importadors que facin aquestes pràctiques també i que s'adequin amb la nostra ideologia. És a dir, sabem també que hi ha molts traders que es diuen de cafè d'especialitat també. Llavors aquí intentem apartar-nos tot això i sobretot fer un bon filtratge de quin importador és el que ens interessa o el que no ens interessa per comprar els cafès en verd d'ells. Vale, perquè tinc una mica em va explicar que tant el cafè com la xocolata, hi ha altres productes, evidentment, però em va parlar d'ells, suposo que el més comercial, Déu-n'hi-do, o sigui, el més comercial, Déu-n'hi-do l'impacte social negatiu que genera, oi? És a dir, com que hi ha molta explotació, oi? Que no es veu i vull dir que tela, que si ens expliquessin... Sí, digues. Què passa com amb la roba, que amb la roba ja sí que són temes que es coneixen més, no? Que si a Bangladesh hi ha explotacions, hi ha tot el tema de tecnologia també, amb les noves tecnologies i tot això. I amb tant la xocolata com el cafè és una que no es coneix tant, però que no es coneix i no significa que no passi. I la veritat que està plegat d'aquestes coses, condicions inhumanes en èpoques de collita, sous que no arriben ni salaris mínims ni de lluny dels països on fan les collites i tot això. Llavors és una miqueta també el que volem lluitar en contra nosaltres i no estar d'acord amb aquest sistema que s'està aplicant avui dia. O sigui, bàsicament, una de les pràctiques més utilitzades és malpagar la mà d'obra més directa, no? O sigui, realment les persones que recullen el fruit, i aquestes persones deuen rebre misèria per tal de potser engrandir el marge de l'empresa. Clar, hem d'entendre que el cafè és la segona beguda més consumida al món després de l'aigua. És un dels productes més comercialitzats just després del petroli i alguns estudis et diuen que és el segon producte més comercialitzat, alguns et diuen que està al 5è. Bueno, però està dins del top 10 productes més comercialitzats del món. O sigui, imagina't el que té que haver-hi en aquestes. Quan algun producte està comercialitzat, normalment les mans són brutes de la gent. Sí, ara que dius això que és dels més... Has dit que la segona beguda, no? Més presa. Vaig escoltar un podcast que deia que... entre altres coses deia que la majoria... la gent més d'Occident que porta potser una vida molt més... d'hàbits molt més nocius a nivell alimenticis o alimentaris, deia que la gran majoria d'antioxidants que prenia la gent era a través del cafè, perquè tot i que tenia una dieta molt dolenta, i segurament el cafè no era la millor qualitat, sí que té molts antioxidants i molta gent prenia molts antioxidants perquè té aquesta cultura de beure cafè a dojo, doncs com que la gran majoria de gent d'Occident prenem els antioxidants a través del cafè, perquè no bevem tant que no... Ja em feia gràcia. Tot i menjar malament, tot i així, agraïm antioxidants. Normalment el cafè té un impacte... Més que la xocolata, no? Més que la xocolata... O és diferent? Jo crec que un pèl més. També a nivell d'esclavitud i tal, com que hi ha empreses que ja, diguéssim, s'han més en avui això, potser es coneix un pèl més que el cafè. A nivell de documentals, potser, i tot això, no? El cafè és una mica encara amagat, no? Hi ha grans corporacions que s'ocupen d'amagar-ho. I, doncs ara aniré al gra. Si per tots aquells que ens estiguin escoltant, siguin els que siguin, què poden fer per comprar-vos el vostre cafè? Què han de fer? És molt fàcil, vull dir, per comprar-nos el nostre cafè poden entrar a la nostra web, que és www.alwayscoffee.com, always amb 2 L's, i allà tenim una botiga online on tenim les diferents varietats de cafè, diferents packs i tenim un xat o per Instagram mateix ens poden obrir, poden xerrar amb nosaltres i nosaltres li recomanarem el millor cafè en funció del mètode que s'ho prenguin a casa
i el que més s'adequi a ells, no? I si tenen qualsevol dubte de cafè per preparar a casa, independentment de si compren o no, també estem superoberts a resoldre tots els dubtes que ens Vale. A través del mail o a través de trucada o WhatsApp o on sigui? Per on vulguin. Vull dir, però si volen de forma directa, per direct message d'Instagram. D'Instagram, per exemple, també, clar. Allà mateix. O tenim un xat en viu a la nostra pàgina web. És a dir, que si estan viatjant per la nostra pàgina web, diuen, ostres, ara mateix m'està sorgint aquest dubte. Poden obrir el xat i ja els contestem al moment. Vale. I també llavors veneu cafè per qualsevol tipus de cafetera? Sí. És a dir, italiana, qualsevol tipus. Vale. De fet, la majoria de persones ens compren per cafetera italiana, que és de les cafeteres que més habitualment s'utilitza, no? Sí que estem una miqueta en contra de la cafetera de càpsules, tot sigui dit, perquè el sistema que utilitzen no estem molt d'acord. És un sistema que al final genera residus en cada preparació, residus que són poc reciclables, poc reutilitzables i, no estem molt en contra, no estem molt a favor d'això, perdona. I, sí que tenim una opció, perquè nosaltres molem el cafè en funció del mètode que s'ho prepari la persona, si el vol en moll, però també el tenim en gra. La persona a la web això ho pot decidir. Si tenim un mètode, que és el de cafetera de càpsules, que podem moldre el cafè per cafetera de càpsules si tenen càpsules reutilitzables. Però nosaltres no venem ni càpsules ni res d'això. I també recomanem que no sigui el mètode més utilitzat. Tenim l'opció, però preferim altres mètodes que són molt més versàtils, molt més senzills i al final sí que trigues un pèl més de temps, no molt. La cafetera italiana és superràpida i la tenim tothom allà fent pols a les mans. Nosaltres recomanem que la gent agafi la cafetera italiana, la rejuveneixi i la torni a posar més, no? I jo reconec que fa uns mesos que m'he acostumat a la cafetera italiana, en part també pel ritual. O sigui, no només és pel fet de beure cafè, sinó el ritual d'olorar-lo, de ficar-lo dintre del filtre, no? Vull dir, realment també és un ritual aquest que també et fa llevar pel matí. I llavors també depèn de la cafetera, no? El gruix és un o altre, oi? O sigui, aquest és el tema del... Exacte. O sigui, ja no és tant el tipus de gra, sinó el tipus de gruix. Les dues coses. Depèn del tipus. O sigui, nosaltres, per exemple, torrem cafè més orientat a espresso, cafetera italiana o màquines superautomàtiques, això seria un apartent. I després torrem cafè més adequat per filtres, per mètodes de filtrat. Ja siguin amb cafeteres automàtiques de filtre o no, o manuals. Llavors, el torrat del cafè és una mica diferent en funció del mètode, perquè nosaltres, per exemple, amb cafetera italiana, màquina espresso d'aquestes de braç de casa o superautomàtica, normalment la gent busca cafès més densos, amb més cos, més xocolatats, no tan complexes els perfils. Llavors tenim cafès recomanats a la nostra web, ja ho fiquem ben clar, cafès recomanats per cafetera italiana, espresso, etc. I allà tenen un apartat on poden veure els diferents cafès i els diferents packs que nosaltres recomanem. O cafès recomanats per filtre. I allà poden veure quins són els cafès més recomanats per filtre. I això és una de les dues opcions. I després també la gent escull, quan està fent el moment de compra el cafè, quin és el mètode que s'ho prepara i quin és la molienda, o sigui, quin és el mètode que s'ho prepara, i si volen gra o molido, o molt. Llavors, en funció d'això, nosaltres quan rebem la comanda, podem veure quin mètode utilitza la persona i si el volen gra o molt. I si el volen molt, nosaltres el molem adequadament en funció del mètode que ens ha indicat. Així que és supersenzill i al moment ho poden demanar i sense cap problema els arribarà molt pel mètode que utilitzen a casa. Vale. I últimament tinc curiositat amb el tema del filtre. No sé si... A vosaltres és el més preferit vostre o depèn molt? O hi ha demanda? Hi ha un augment de demanda en això? O on demana més la gent és a l'italiana? El que més veiem nosaltres sobretot és cafetera italiana i espresso, vull dir, de carrer. Però sí que, amb filtratges, cafeteres de goteig, sí que veiem que va creixent, cada vegada demanen més i això és una cosa, nosaltres estem bastant contents
perquè és una forma totalment diferent de disfrutar del cafè. Nosaltres ho diem més que és com preparar-te un te i beure un te, perquè al final la infusió del cafè s'assembla més a la del te, que no pas en una cafetera italiana o un espresso, que és més ràpid. El cafè llavors està molt més temps en contacte amb l'aigua que amb els altres mètodes. Llavors, si el que nosaltres pensem, pel que és cafetero de veritat, però de veritat, no dels que sempre diuen no, si jo soc molt cafetero, que necessito molt cafè, però és un cafè ràpid i ja està. I amb sucre. Durant temps, sí, perquè amb mètodes de filtre, a part que pots disfrutar molt més temps del teu cafè, bueno, els aromes que els hi pots extreure, el sabor, tot això, són molt més potents que el que pots fer en cafeteres italianes o cafeteres d'espresso. Vale. No tindré en compte. Tot i que últimament ja et dic, faig servir la italiana. No sé quina és la vostra preferida. Així de cafè o... El filtre ara, potser? O ja així a nivell més personal? O és igual? Aneu provant, perquè allà deu fotre una de cafè que... Sí. Llavors, depèn del cafè. Llavors, clar, nosaltres si tenim ara a primera hora del matí no ens farem un filtre floral i fruital perquè carrega molt. Llavors, potser és millor fer-te una premsa francesa o una cafetera italiana o un espresso i llavors ja sí que potser després, a mitja tarda, després de dinar i això, ja doncs sí que un filtre ben bo, on tens el temps, mentre vas picant a l'ordinador el que s'hagi de picar i... Sí. Llavors, preferit, l'Eric no ho sé, però jo no puc decantar per res. Que el cafè enllada. Que, per cert, el vostre nom té en relació al always de sempre o al always de tots els camins possibles? O tot? Ara em feia la pregunta. Sí, les dues. Al final, té relació... O sigui, vam voler ficar les dues L's precisament per això, no? Per les dues relacions que tu comentes, no? Perquè també és un joc de noms, però sí que és de tots els camins o de totes les maneres, no? Sí. Vale. I llavors... Digues. Perdona, digues. Always amb una L estava molt trillat, també. Vull dir, és algo molt habitual. Ja. I llavors, de Always Coffee, com veieu el futur? Nosaltres, al final, tenim, crec que una visió, un objectiu, una missió, digue-li com vulguis, no? Que és al final que com més persones millor, cada matí s'aixequin, es prenguin un cafè i iniciïn, és el que sempre diem, no? Totes aquelles coses per generar un impacte positiu en el planeta, doncs nosaltres volem ser aquella primera tassa de cafè que marqui aquest primer principi de dia, no? Per aquestes persones. I, per tant, volem arribar, òbviament, a com més cases prenguin aquest cafè millor. No només pel cafè en si, sinó per l'impacte que genera, com hem parlat, no? I això, diguéssim, que és el nostre objectiu. Llavors, per fer-ho, òbviament, volem créixer. Tenim, jo crec, una ambició positiva. Crec que també hem de currar molt de valent per això i perquè, al final, com més gent prengui aquest tipus de cafè, més impacte hi haurà positivament, no? I això és el que volem arribar a fer, no? Ens agradaria, mica en mica, anar focalitzant-nos també en incrementar per arribar a més gent el tema de la botiga online i també anar-nos establint cada cop més amb més cafeteries que s'interessin en donar aquest toc de valor en el cafè, no? I que realment hi hagi un interès en servir no només un millor producte que disfrutaran més els clients, sinó un producte que sigui més traçable, que tingui més transparència i que hi hagi una part sostenible darrere real, no? Nosaltres tenim anat també a intermediaris, a poder ser, perquè com més intermediaris més preus justos podem pagar, més tot, i al final és el que deia l'Eric. O sigui, quanta més gent convertim, significarà que les coses s'estan fent bé i que aquest planeta cada cop camina per ser més just. Per tant, al final aquest és el nostre objectiu. Per nosaltres, que tot el món acabi consumint aquest tipus de cafè. I ja no a nosaltres o una altra marca.
mentre si consumeixen aquest tipus de cafè amb valors i amb tot el que hi ha darrere, nosaltres estarem més que satisfets. Sí, és que l'objectiu al final és que una persona s'interessi i pregunti. És a dir, que digui, mira, jo vull comprar aquest cafè, però vull comprar un cafè que sigui sostenible, que tingui aquest impacte positiu. Vosaltres me'l doneu com a marca? El dia en què arribem a que les persones, quan vagin a comprar cafè, es preguntin aquestes coses, realment ho tindrem molt aconseguit. I no sigui com vinga, el primer que pilli, no? És que m'heu respost una mica el que volia preguntar al final de tot. Perquè us volíem preguntar, ja que aquest projecte vostre, aquesta empresa Always Coffee, doncs, no només va de cafè, sinó també intentar fer-lo una mica millor o disminuir la petjada o millorar la petjada de carboni, vull dir, o millorar el medi ambient. La pregunta que us anava a fer és què diríeu a les persones que ens puguin escoltar, què poden fer per fer d'aquest món un món millor o intentar cuidar el medi ambient perquè aquest planeta Terra tingui més futur. Però clar, ja m'heu mig contestat amb el que m'heu dit. O sigui, directament, no, que amb el cafè que veneu, que és Specialty Coffee, i ho resumiré tot molt com ètic i amb un impacte positiu, al final és empoderar les persones que treballen, potser la part més dura, no, que és recollint el fruit, doncs rebin uns diners molt més justos perquè puguin no només valer-se per ells mateixos de forma més justa, em repeteixo, sinó també que puguin cuidar el mateix entorn on ells estan vivint. No? Suposo que van per aquí els trets. Bueno, que és el que m'heu contestat vosaltres fa poc. La pregunta que us volia fer al final era aquesta. Què diríeu als nostres oients? Però bueno, si voleu afegir alguna cosa més, ja m'he fincut. Dic que per ells mateixos també, quan més diners guanyen, més poden invertir en el seu producte i al final el cafè més bo estarà. Vull dir, si és que al final és intentar fer tot el cercle, tancar el cercle una mica també. És a dir, que els diners des dels diners que el client paga pel cafè, el que nosaltres el comprem pel cafè verd, fins que els hi arriba a ells, que tot això sigui per una millora constant cap a tot. O sigui, intentar fer una millora constant. És a dir, estem en una posició al final en què volem que les persones que treballen a Origen no siguin uns oblidats, sinó que tinguin un paper important en la cadena. No? I que al final la part més important, el 70-80% de la importància del cafè que una persona es prendrà a la seva tassa al matí, és de caficultor al caficultor que està aplicant els mètodes que estigui aplicant en Origen. Allà és on cuidaran els varietals de cafè perquè arribin al seu punt òptim de maduració, perquè les collites siguin en el moment que han de ser i els processos que segueixen aquests cafès. No? Com més cuidat estigui això i com més hi hagi a nivell d'inversió en aquest sentit cap a ells, més bo estarà el cafè, més sostenible serà i al final el punt important està allà. Nosaltres com a tornadors és una cosa que sempre es diu, que és que el que hem de fer és agafar aquest producte, confiar en ell, seleccionar bé i no cagar-lo. És a dir, intentar respondre a les necessitats que ens demana el cafè. El cafè té unes característiques, té unes propietats. Nosaltres el que hem de fer és intentar extreure el millor d'aquelles propietats que ja estan creades en Origen. No com els torradors. La feina dels torradors és això, és no pifiar-la, bàsicament. És entendre el cafè que ve d'Origen i no pifiar-la, bàsicament. No com el cafè comercial, que al final és com que el torrador de cafè o la marca de cafè té la importància absoluta en el cafè i no es coneix pràcticament l'origen i què està passant darrere, què està passant allà en el cultiu del cafè. Nosaltres no, nosaltres intentem donar un punt molt important allà. Perquè ara m'ha vingut al cap. Vosaltres heu venut a... O sigui, vosaltres veneu a cafeteries, també. Sí. I si la gent es vol prendre un cafè en una cafeteria on vosaltres veneu, quina podria anar? Doncs ara estem també obrint una miqueta perquè això va variant, perquè sí que ens hem centrat fins al moment, sobretot en online, pel tema de la pandèmia. La pandèmia vam dir, ostres, llavors el nostre focus, el 95-90% va ser en poder sobreviure a nivell online
I després, ara sí que estem un altre cop que està la cosa obrint-se, intentant entrar a més cafeteries que puguin voler fer el canvi. No? Ara, aviam, és una mica secret potser però a Terrassa no pateixis. Ho diré ja perquè una setmana ja ho tindrem allà, el Delicious Cakes, que és una cafeteria molt xula de Terrassa i a més les que darrere són supermaques i t'atendran sempre pastissos i amb uns bons dolços, també bons. I la veritat és que van confiar en nosaltres i ara estem treballant amb ells. En una setmana segurament ja tindran el nostre cafè i estem molt contents. I allà, per exemple, a Terrassa, que és on ens movem més, ho podreu trobar, per exemple. Vale, o sigui que vosaltres vau començar no directament online, O sigui, o vau començar directament online, o vau fer una transició més directa online per la pandèmia, però inicialment de tot no era tan online? Era online. Era tot online, vale. Perquè, a més, just després de la pandèmia, nosaltres, anàvem a néixer a la pandèmia, però això es va explotar, llavors ens vam haver d'esperar, però ja tot el que havíem fet vam dir no ho tirarem ara tota la hora. Clar. Però bueno, i de moment encara aguantem, vull dir que estan contents. Clar. Vale, no vull allargar més això. Res, moltes gràcies, de debò, moltes gràcies per aquesta estona i res, us avisarem quan això ho fem públic i res, que moltíssimes gràcies, que em mola molt el projecte, que mola molt i m'encanta. Sí, provaré el vostre cafè ben aviat, segur. D'acord? Però també moltes gràcies per convidar-nos al podcast, crec que ha sigut molt interessant i gràcies. La nostra experiència al final i el nostre projecte, no? En llocs així, així que merci. Sí, a vosaltres. La nostra intenció és també fer escampar llavors per tot arreu per donar consciència a la gent que poden consumir altres productes que no els més famosos i amb una penjada molt més ètica. O sigui, i tant, moltes gràcies per tot. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu, Eric i Àxel. Adéu.